Estic iniciant unes proves amb el mòbil, treballar amb una aplicació capaç de mesurar, en aquest cas, la tremolor de la meva mà dreta. No crec que serveixi per res, però a mi em fa gràcia sempre registrar i tenir d'alguna manera possibilitats de cara al futur poder comparar i extreure alguna conclusió. Per prendre aquestes mesures faig servir el giroscopi i l'acceleròmetre que porten els mòbils, que basant-se amb el que es coneix com els angles d'Euler, ens dona, la posició en 3D dels diferents moviments que l'aparell fa. És a dir, si va cap endavant, si va cap enrere, si rota sobre el seu mateix eix, si gira a dreta o a esquerra. Intentaré fer una infografia i penjar-la també amb el vídeo perquè tothom que vulgui provar-ho sàpiga que hi ha aquesta possibilitat.